Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. La transformació digital és una realitat i no podem deixar de mirar endavant i formar-nos. Avui us ho explicarem de seguida al Connecta. També assistirem a un certamen de lectura en veu alta. I com tot ho celebrem al voltant d'una taula, us explicarem com es prepara una setmana gastronòmica. Comencem. Més de 350 empresaris de la demarcació de Lleida s'han reunit avui a Mollerussa a la 7a trobada empresarial sobre transformació digital. Una trobada on s'han parlat temes com la ciberseguretat, la gestió del talent i la intel·ligència artificial. En uns moments us en donem tots els detalls al Connecta Lleida Pirineus. Avui al Connecta Lleida Pirineus us parlarem del certamen de lectura en veu alta. Aquesta frase es pot expressar de maneres molt diferents i són les que s'han posat a prova avui en aquest esdeveniment que ha tingut lloc a la Seu d'Urgell, impulsat per la Fundació Enciclopèdia Catalana i el Departament d'Educació, i en el qual hi han participat una trentena d'alumnes dels diferents centres escolars de la comarca. Avui parlarem amb ells sobre aquesta experiència i sobre els beneficis que porta aquesta activitat. Avui al Connecta Lleida Pirineus us parlem d'una proposta gastronòmica i de cuina d'autor que ens porta fins aquí, fins a Fraga, i és que aquí, des de demà i fins al proper diumenge 19 de març, s'hi celebra la Setmana Gastronòmica i en uns minuts al Connecta Lleida Pirineus en parlem. Més de 350 empresaris de la demarcació de Lleida han reunit aquest matí a Mollerussa la trobada empresarial sobre la transformació digital. Ja s'ha convertit en una jornada totalment consolidada, la 7a edició, i és aprofitar la digitalització per fer empreses més eficients i, a més, atraure a més clients. El Teatre de l'Amistat, on s'ha celebrat la jornada, esperen ara mateix en Gerard i el Nil per explicar-nos com ha anat aquesta trobada i, sobretot, si ells també han après molt. Nil, bona tarda. Bona tarda, sí, hem après molt. Ara mateix ens trobem al vestíbul del Teatre l'Amistat. Lluny queda ja aquell bullici del matí de la trobada empresarial, transformació digital, però volem fer una miqueta el resum d'aquesta jornada. Per fer-ho parlarem amb una de les organitzadores, l'empresa Estratègic, amb la Tània. Explica'ns, sisplau, com ha sigut la jornada d'enguany. Bé, doncs la veritat que estem molt contents, no? És la 7a edició i estem molt orgullosos de la resposta que hem tingut per part de tots els assistents. I bé, al final doncs és això, no? Poder-nos tornar a trobar un any més aquí al Teatre de l'Amistat, sobretot per portar nous coneixements i noves tendències amb tot el que fa referència a innovació i transformació digital. Quin és el perfil dels empresaris que participen a la trobada? Quin tipus de persones hi ha i d'on venen? Doncs hem estat fent el recompte, ens falta acabar de fer, no?, el còmput total d'assistents, però realment tenim gent, sobretot de la plana de Lleida, no? Especialment del Segrià, Pla d'Urgell, però també d'altres comarques de la zona, i tots són empresaris, no? Al final doncs, venen sobretot el que serien directors de petites empreses, el que serien les pimes del nostre territori, i després també doncs, els equips directius per part dels departaments de màrqueting i tecnologia, sobretot aquest any. Quines qüestions ha volgut tractar a la trobada empresarial d'enguany? Bé, doncs com hem estat insistint molt aquest any, ja no només parlem de transformació, parlem d'innovació, i per tant hem volgut enfocar-nos molt a tot el tema més tecnològic, especialment doncs, no, la intel·ligència artificial, que és el que està més de moda en l'actualitat, i també doncs, d'ecosistemes d'innovació, no, i també el que seria el talent en les empreses, l'organització del talent i connectar doncs, des dels perfils més joves fins als més veterans. Perfecte, moltes gràcies. Hem parlat a la trobada empresarial de transformació digital, de talent, de ciberseguretat i també d'un tema que està en boca de tothom, com és la intel·ligència artificial. Una de les ponents de la taula rodona d'intel·ligència artificial és la Marta. Què heu parlat avui a la taula rodona? Doncs mira, a la taula rodona hem tractat la intel·ligència artificial i com s'aplica aquesta intel·ligència artificial o com l'estem utilitzant, tres experiències, no? Tres persones que estem treballant en empreses tecnològiques o de màrqueting,
i hem trobat la Gemma Masó, que ha parlat des d'una vessant més d'un departament de màrqueting d'una empresa, de com influeix aquesta intel·ligència artificial a l'hora de captar aquests clients. Al final, el que ha conclòs ha sigut una mica que influeix en els algoritmes d'internet que ajuden a trobar aquests perfils més interessats. Després, Ramon Figueres ha col·laborat amb aquesta taula rodona parlant de com ells, la seva empresa, des d'un caire més tecnològic, com incorporen aquesta intel·ligència artificial a les seves solucions, i jo parlant més des del punt de vista d'agència, de com utilitzem aquestes eines d'intel·ligència artificial per fer una feina més eficient de tot l'equip. La intel·ligència artificial és pràcticament una evidència que ja no és una tecnologia del futur, sinó que és del present. Com afectarà això a les empreses del territori que avui han assistit aquí a la trobada empresarial de transformació digital? És una mica el que hem estat comentant, justament el sentit de que no és algo de futur, sinó que és algo de present. Actualment, a gairebé totes les solucions tecnològiques trobem una pota, una part d'intel·ligència artificial. Llavors, no és tant una tecnologia de futur, potser fa uns anys sí que es veia com algo que vindrà, que només utilitzaven les grans empreses i que només podien accedir amb aquesta eina, però ara veiem que gairebé, com he dit, totes les solucions, totes les aplicacions ja incorporen, és més, Google, quan tu fas una cerca, incorpora intel·ligència artificial, et mostra aquells resultats que són del teu interès, i per tant, darrere d'aquí hi ha una part d'intel·ligència artificial. Com podeu veure, avui s'han donat moltes eines de com fer més competitives, com fer més eficients les empreses del territori. El Pau García Milà i la Laura Revés són alguns dels ponents que han deixat reflexions com aquestes que veurem ara. I explicar és de la importància d'acceptar la incertesa com a part del procés d'innovar. Al final, moltes vegades parlem poc de fracàs quan parlem d'emprenedoria, i és una cosa, lo habitual és fracassar, lo extraordinari, el que no és normal és tenir èxit. Penso que es parla massa d'èxit i massa poc de fracàs del procés. I utilitzant eines com intel·ligència artificial, tot el que avui es veu com una amenaça i una oportunitat, doncs en aquest cas pot ser una oportunitat, perquè pot permetre crear moltes coses i provar moltes, identificar les que poden funcionar, havent gastat el mínim possible. A mi m'agradaria desmitificar el concepte territori rural, perquè jo soc d'un poble d'Olesa de Montserrat, de tota la vida, que és gran, però per nosaltres és petit. ¿Vale? Mentalment som un poble petit. I penso que és més fàcil que es doni una innovació disruptiva fora de les grans ciutats, i es cabrejarà la gent de Barcelona, però és que penso que és així. Vull dir, les grans ciutats tendeixen a aplanar molt els nens des que són petits, perquè al final no és el mateix una escola amb 50 nens on pots identificar una necessitat i posar 10 Chromebooks, que una escola on són 2.000 nens, on hi ha de la A a la H de lletres de... i per tant és impossible. Hem parlat de totes les etapes per les que passem quan introduïm un canvi nou, i per què ens interessa intervenir, perquè mentre estem en certes etapes com negació i resistència dels canvis, doncs arrosseguem un pes mort, l'empresa no avança, no? Necessitem portar la gent cap a etapes on ens obrim el nou escenari i remem, no?, perquè això sigui una realitat. I després, la segona part, hem parlat dels reptes que ens posa el talent, com entenen les diferents generacions la feina. No és el mateix per un baby boomer que per un millennial, el concepte que tenen de treballar, no? Per un baby boomer, si t'agrada o no la feina, és igual, l'important és la seguretat i pagar les factures. En canvi, per un millennial o un Z, doncs ja es busca un propòsit, realitzar-se la feina, no? Participar a les decisions, ambients de treball sans, relacions bones, etc. Llavors, saber combinar tot això dintre les organitzacions és un repte, i moltes empreses no han fet els deures aquí. No tenen el focus ficat a les persones, a entendre què les mou. Ja ho veieu, la setena trobada empresarial de transformació digital és l'avançada d'un esdeveniment encara una miqueta més gran que tindrà lloc la setmana que ve aquí, la 150a Fira de Sant Josep, que serà els dies 17, 18 i 19 de març aquí, a Mollerussa. Ja tindrem l'oportunitat de parlar-ne de la Fira de Sant Josep. El que sí que és cert és que aquesta trobada digital s'ha convertit en un esdeveniment molt important i fica el focus mediàtic en cada any, i en aquesta setena edició ho han tornat a aconseguir. Gràcies, Nil, que vagi molt bé. Nosaltres anem a continuar amb més històries al Connecta Lleida Pirineus. El que fem abans de donar pas amb un altre dels nostres reporters, amb una altra de les històries que cada dia de dilluns a divendres us portem en aquest programa, és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió per fer-nos un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda. Salutacions pendents avui de la primera reunió per preparar la campanya de la fruita d'aquest estiu. Una temporada que també està a expenses de veure com afectarà la sequera a la producció.
Anirem també a l'Escola d'Hoteleria de Lleida perquè allà s'ha cuinat el primer menú de cuina amiga de la temporada. Són els àpats que serviran diumenge al menjador social. I en esports veurem l'últim entrenament a Lleida del Finques Prats, que marxa divendres a Bassano per jugar als quarts de final de la Europe Cup. Gràcies, Eva. Connectem ara directament amb la Seu d'Urgell, amb el nostre company, el Jofre, perquè aquest matí s'ha realitzat un concurs, un certamen molt especial, Llegir en veu alta. La veritat és que és una de les coses que ens crida molt l'atenció i anem a connectar ara mateix amb ell, perquè aquest certamen han participat doncs, moltíssims joves i no sabem ben bé què és el que busquen, quin és el seu objectiu. Jofre, bona tarda. Hola, bona tarda, Mariví. Doncs sí, aquest certamen que promou des de ja fa 19 anys el grup Enciclopèdia Catalana busca això, promoure la lectura en veu alta i fer tot aquest treball lingüístic que poden fer els joves arreu de Catalunya i poden participar joves de centres educatius d'arreu del territori. I és un certamen que també té edicions per a edats més grans, per joves i per adults. En aquest cas hi participen públic infantil i és que llegir en veu alta, llegir de fet és una cosa que sabem fer tots, però fer-ho en veu alta, expressar-ho oralment, no és el mateix. I ho sabràs bé tu això, perquè al final en l'àmbit de la comunicació, Mariví, la lectura de textos és una cosa molt freqüent i que ens hi trobem. Ens hi trobem, l'hem de fer i l'hem d'exercitar i no deixar de fer-ho. Llegir poesia en veu alta, llegir textos, intentar memoritzar-los amb els signes de puntuació, saber exactament què és el que vol expressar la persona que ho ha escrit. No és el mateix un text per al diari que un text que s'ha de locutar, no té absolutament res a veure, i aquí hauríem de saber interpretar cada tipus de text. Sí, molts cops, de fet, fins que no t'hi trobes, sí, no saps una mica com afrontar-ho. És l'exercici, la repetició, el que fa que ho exercitis, i una mica aquest és l'objectiu d'aquest tipus d'activitats, que de fet es troben situacions, aquests joves, infants, que ens trobem nosaltres també. Això, el fet d'accelerar-te, anar molt ràpid, i és una cosa que personalment ets a dir que em passa, i potser ara ho estic fent. Les primeres alumnes amb qui hem parlat ens ho comentaven que justament els hi passava això i miraven de tenir-ho en compte. Escoltem-les, si et sembla. En Gorblimei volava molt per sobre els teulats amb en Ben agafat fora amb els braços. En Ben va cridar fins que es va quedar sense alè. 10 minuts i soparem. Pareu taula, ha cridat la mare des de la cuina. Aquests són els fragments inicials que us ha tocat llegir ara mateix, no? Sí. Com ha anat aquesta lectura? Com us heu sentit? Bueno, al principi estava molt nerviosa i quan he acabat ha sigut com si m'hagués tret un pes de sobre. Jo al principi estava molt nerviosa també, però al no ser la primera ja m'he tranquil·litzat més. Clar, això ajuda. I a mesura que aneu avançant també la tensió va baixant, no? Una miqueta. Sí, però ara també estem nerviosos per a veure com hem quedat. Ara serà el resultat. I escolta, us heu preparat molt això? Com ha anat l'entrenament? Jo m'ho he preparat bastant. Jo també, i bueno, ahir m'ho vaig llegir com unes 10 vegades com a mínim per acabar d'assegurar i a l'última lectura ja m'entrebancava amb tot. I el ritme, no? Una mica, què intentàveu també? No córrer molt, perquè a vegades... Sí, a mi la classe em van fer de jurats i em van dir el ritme que anés més lenta perquè amb els nervis vaig molt ràpida. A mi em passa el mateix i com que vaig més ràpida no vocalitzo tant. Sí. Escolta, esteu acostumades a llegir en veu alta o és una cosa poc habitual? A mi m'agrada, llavors a casa el meu germà, que es diu Arnau, li llegeixo de tant en tant llibres. Jo de vegades també amb el meu germà. I per aquí l'Ona, que estava de substituta, tu no t'ha calgut llegir, per tant més tranquil·la, no? Sí, estava molt més tranquil·la, però també estava nerviosa per la Naila. Un concurs on hi participen alumnes des de tercera primària fins a quart d'ESO, i aquí tenim els estudiants que hi han participat de l'Institut Joan Brodieu, hola, els tres. Bona nit. Quin text i de quin llibre us ha tocat llegir a vosaltres? És d'aquest llibre, Catalepsis, que de Mari Carme Roca. I el fragment, alguna complicació, com ha anat això? Bé, teníem lectures, diferents parts del capítol, i bé, no, cap complicació. Tot. En el vostre cas és una lectura coral, per tant dialogada, no? Que també us heu de coordinar entre vosaltres. Com ho heu preparat això? Bueno, hem estat diversos dies saltant-se algunes hores de classe, quedant estrès amb els substituts, llegim i practicant com entonàvem tal cosa, o aquests punts suspensius com ens feien i tot això.
Per aquí, Andrea, algun aspecte més complicat potser amb el que havies d'estar més concentrada en el teu cas, quin era? Personalment amb les doble S, perquè jo les pronunciava com si fossin una, aleshores m'he hagut de fixar més amb aquest aspecte, però per la resta tot bé. Escolteu, l'hàbit de llegir en veu alta i de llegir en general, el teniu molt, és una cosa una mica diferent, com us hi trobeu? No gaire, jo no llegeixo gaire, però el poc que faig més o menys bé. Per aquí? Bueno, si ens han seleccionat, potser ha sigut per alguna cosa. I la lectura en veu alta, que és una qüestió que es treballa també a les aules, aquí venen alguns alumnes triats pels centres, això ens ho pot explicar la Irene o la Irene? Hola, bon dia. Comenta'ns, els alumnes que venen aquí, com els heu escollit? A l'escola hem fet un petit concurs de lectura en veu alta abans i és una cosa que treballem amb tots els alumnes. I són alguns alumnes, quan ells decideixen que volen venir, que es presenten en aquest certamen. Però sí que ens ofereix com a l'escola un entorn d'aprenentatge significatiu on poder venir a llegir. I el fragment no es llegeix de manera aïllada, no? Que la idea és també conèixer tota l'obra. Sí. A l'escola treballem tot el llibre, tots els nens fan lectura en veu alta amb tot el llibre i aquí venen només els que ho trien i amb fragments. El tema de l'oratòria, que una mica és el que s'acaba exercitant aquí, creus que cal incidir una miqueta més per part d'això en l'àmbit educatiu, que potser a mesura que van creixent es va perdent? Sí. És veritat que aquestes oportunitats ens donen com un petit espurna per poder-ho treballar a l'aula. Sí? Llavors treballem aspectes com la dicció, la postura, l'entonació, respectar els signes de puntuació. Així que felicitem aquestes propostes perquè així ens omplen de contingut les aules. Tenim aquí les membres del jurat deliberant i preguntar en primer lloc quins aspectes teniu en compte, es valoren? Doncs es valora la pronúncia, el ritme, la fluïdesa, la dicció, la postura. Què és el que costa més, potser, o creieu que s'ha d'anar treballant i que potser això encara és un aspecte a millorar? Sovint, no sé què dirien les meves companyes, però sovint penso que potser és la dicció, el que potser es treballa poc, també, i el fet d'estar en públic el que fa és que el lector o la lectora es posi molt nerviosa. Llavors, el que ens surt més perjudicat seria la dicció, diria jo. La respiració també s'ha d'anar compassant. Que... Però són molt jovenets, llavors és un aprenentatge. I aquesta barrera l'han anat superant, creieu? S'han anat fent avenços per trobar-se més còmodes en un entorn així? Jo crec que sí, que tots han estat a l'alçada de les circumstàncies i que a més ens donen una lliçó als adults de presència i de sortir-se'n de... No deixa de ser un tràngol, no? Així que sí, ho han fet tots molt bé. A més, també hi ha una categoria específica que està pensada per persones nouvingudes. Núria, una mica, quin és el sentit d'això? Doncs mira, una persona nouvinguda és una persona que es considera que fa menys de 2 anys, màxim 2 anys que està al sistema educatiu català. Llavors, jo crec que és una gran oportunitat que tenen de participar d'una activitat com els seus companys, ajustant el nivell d'exigència i tenint en compte aquests paràmetres. Per tant, ho trobo un encert com una activitat molt inclusiva. I per últim, pregunta també per aquí, en l'àmbit de la llengua, de quina manera això ajuda això a promoure una mica també l'ús del català i conèixer allò, la pronunciació, l'escriptura, que potser a vegades costa? A veure, des del punt de vista de la llengua, la capacitat d'exposar en veu alta és una part molt important i que després tots hem d'exercir al llarg de la nostra vida. La lectura és el començament i amb la lectura es treballa la pronúncia, es treballa la dicció, es treballa l'entonació, la fluïdesa. És una bona manera de començar a fer expressió en veu alta. I finalment ha arribat l'hora de saber els guanyadors i guanyadores d'aquest concurs en l'àmbit comarcal. Ells seran els que representaran l'Alt Urgell a la següent fase, que es farà a Lleida, i en cas que arribin a la final, a Barcelona, on se sabran els millors lectors i lectores de Catalunya, tot i que qui segur que hi acabarà guanyant és la lectura en veu alta. La importància de la lectura en veu alta que avui ens han portat des de l'Alt Urgell i precisament la proposta cultural ve d'una docent que ja no exerceix, però que el que fa és escriure. La Núria Freixa Domènech ens presenta el seu nou llibre, el seu tercer poemari, Xiclet, a la ciutat de Lleida el dissabte 11 de març a la llibreria Caselles. Ens ho presenta ella mateixa. Hola a tothom. Em fa goig presentar-vos el meu tercer poemari infantil, Xiclet, enganxa't al vers, amb il·lustracions de la Maria Rosa Terradellas d'Algar i editat per Neopàtria.
El xiclet, la pega dolça, les pipes, els lacacitos... Són els protagonistes d'aquests versos, perquè la poesia pot ser també una llaminadora. Serà el proper dissabte, 11 de març, a les 12 del migdia, a la llibreria Caselles de Lleida. Ens hi trobem. Llaminadores a dojo, aquí s'hi han entaforat. Atipeu-vos en canalla, que no us han de fer cap mal, ni a la panxa ni al queixal. Sense sucres ni midó, sense gluten, sense olor. No hi ha millor llapolia que un farcell de poesia. Xiclet, enganxa't al vers. Una preciositat de llibre i, a més, una molt bona oportunitat de donar a conèixer la poesia als més petits de la casa. Nosaltres ara continuem i ens anem directament a parlar-vos d'una setmana molt especial, una setmana molt interessant, com és, per exemple, que ens desplacem fins a Fraga per conèixer de prop una proposta culinària que reivindica l'aposta del producte local i de temporada. A partir de demà i fins al diumenge 19 de març, 4 restaurants de la ciutat hi participen a la 12a Setmana Gastronòmica. Per explicar-los en detall i, sobretot, com anirà aquesta Setmana Gastronòmica, ens desplacem fins a Fraga. Ens està esperant la Judit, no sé si a la taula o preparadíssima. Judit, bona tarda. Molt bona tarda, Mariví. Doncs no he tingut l'oportunitat d'estar a la taula perquè en aquestes hores doncs, els restaurants no estan oberts i la proposta no comença fins demà, però sí que són 4 els restaurants d'aquí de Fraga que hi participen i un de Torrent de Cinca. I jo m'he quedat amb les ganes de saber-ne més i com que ho tinc tan a prop, doncs no et dic que no vingui un dia de la setmana vinent a provar-ho. Molt bona tarda, Javier. Buenas tardes, buenas tardes. Explica'ns, en què consisteix la Setmana Gastronòmica d'aquí de Fraga? Bueno, pues la Setmana Gastronòmica és un certamen que ya lleva 12 años desde que lo comenzamos y la verdad es que ya es un certamen que está consolidado, que la gente ha hecho clientes, ha hecho escuela, los restaurantes están haciendo un esfuerzo de mostrar lo mejor de ellos y la verdad, pues bueno, potencian a la vez el producto de cercanía y después, pues bueno, se esmeran en ser casi, bueno, pues no casi no, seguro, en cocina d'autor. La idea és aquesta, reivindicar aquest producte, aquesta proximitat que tenim aquí al territori i sobretot que la gent que vingui a fer turisme que el conegui en aquesta setmana. Sí, no, ya te digo, 12 años y creo que lo conseguimos porque la verdad es que nos viene desde a ver, la gente por comer hace kilómetros, es un turismo que la verdad que tiene mucha movilidad, la gente al restaurante del Arguiñano, ¿por qué no? Vamos a movernos para ir a degustar una comida y además, como dices, pues de producto de autor y que además potencia lo local, ¿no? I escolta, Javier, en aquests 12 anys la gent repeteix. Sí, sí, sí. Yo creo que se espera el certamen y después que la publicidad nunca mejor, la publicidad mejor es el boca a boca y en este caso se degusta por la boca, quiero decir que está todo relacionado, ¿no? Sí, sí, se repite y la gente espera ya el certamen para bueno, ir a degustar esos, porque cada año, como digo, se esmeran en ser diferentes al año anterior. Por lo tanto, ya tenemos 12 recetarios de todas las ediciones que, bueno, pues que tendremos ya que ir pensando en editar un recetario de todas esas ediciones que la verdad, pues bueno, que va a ser importante que tengamos todo ese recopilatorio y que lo podamos dar al público. Jo també m'agradaria parlar d'això, parlar del menú i de tots els plats, no podrem dir-los tots, però parlar perquè la gent vagi fent boca. No sé si me'n podria esmentar alguns. Sí, tengo que revisar la chuleta porque... Home, és que si tenim 12 anys de menús, doncs és normal que no ens els sabíem. Pues bueno, a ver, te puedes encontrar, pues bueno, corazones de alcacho en entrantes, hay un entrante, hay un pescado, hay una carne y un postre, y bueno, pues te puedes encontrar de entrantes, pues bueno, corazones de alcachofas confitadas en aceite de oliva del Baix Cinca y trompeta de la muerte y trufa. Bueno, eso un entrante, ¿vale? Javier, es hora de merendar, pero ya me está entrando hambre. Teníamos que haber venido después de comer, ¿no? Ya para... Bueno, te puedes encontrar...
suprema de cabracho, puré de alcachofas y maonesa, de avellanas y perlas de yosu. Bueno, una serie de cocina de autor prácticamente. ¿Y que la gente que también lo... que, ¿dónde lo puede ver? ¿Dónde lo puede revisar? Bueno, hemos publicitado todo, tienen las cartas, tienen los folletos por todos los bares, por ejemplo, en la Ruta de la Floración lo tendrán a mano para poder... Uy, te lo estoy moviendo, perdona. Lo tendrán a mano, lo tendrán asequible por redes sociales, podrán ver los menús de cada que ofrece cada restaurante, con que perfecto, ¿no? Javier, moltes gràcies. Justament me comentaves el tema de les rutes de floració. Farem això, anirem a parlar de les rutes de floració amb la Idoia, perquè, mira, ja estem al mes de març, ja comencen a florir els arbres, i a més aquí a Fraga oferiu unes activitats que són gratuïtes. A veure, explica'm això. Doncs sí, aquí a Fraga durant el mes de març, com tu dius, l'oració està en ple i tenim diverses activitats aquest cap de setmana i el cap de setmana vinent, i al següent també tenim activitats així relacionades amb l'entorn. Aquest cap de setmana hi ha un concert al camp entre les flors, com bé has dit, és gratuït, i això ens permetrà gaudir de la música i del paisatge tota l'hora. Després, el cap de setmana vinent és el moment de caminar. De caminar cada esport. Sí, cadascú al seu nivell. Perquè la ruta de la floració pot ser que la fem o 10 quilòmetres o 15 pels que tinguen així. Aventurats. Sí, els que tinguen més nivell. Ho direm així. O poden també vindre amb bicicleta i fer-la també amb bicicleta, gaudir de l'entorn, i acabarà tot amb jocs tradicionals per als nens, doncs fer això una mica d'un final de festa on tots puguem gaudir, tindran aigua, tindran pomes, tot de manera gratuïta. Vamos, què tenim? Turisme, tenim... Anirem a parlar molt ràpidament amb la Itzella, que la tenim aquí preparada, perquè ells formaran part del concert d'aquest diumenge de música entre les flores. A veure, molt ràpid, què podrem veure aquest diumenge? Veurem els alumnes de l'Institut Musical i de Conservatori, i també la coral, tocar i cantar entre els arbres en un entorn natural. I quin és de bonic això, Itzella? Ah, que sí, serà molt xulo. Sí. Doncs fem una cosa, us deixem a tots vosaltres amb un petit tastet del que podrem gaudir aquest diumenge. I amb la música, entre les flors, posem el punt final al Connecta Lleida Pirineus. Tornarem demà puntuals a la nostra cita. Adéu-siau.